Contame, ¿qué te ha preguntado el circuito de hoy? Un circuito muy rodador, sin la prensa de Duret. Pero bueno, así es el taberna, es la de categoría. El circuito ha estado bien, algunas partes muy técnicas. La part de la trial era, la veritat és que era molt bonica, era espectacular també, però també perillosa al mateix temps. A nivell de tot el circuit de la senyalització no m'ha aparegut prou bé, i prou gent ajudant. Molt xulo, molt de remar i les sendes molt guapetes, molt asseat i molt ben organitzat de categoria.